aceite y sin dejar de tocarlo le vamos a pedir permiso para la espalda. Amb aquestes instruccions, la comare del Centre de Salut Ferran el Catòlic de Castelló imparteix el taller setmanal de massatge infantil. Moviments de mans, rodaments, compressions i un ambient càlid són els elements per afavorir la relaxació dels nadons. Vamos empezando con las piernas, con los pies, añadimos la barriguita, después añadimos el pecho, añadimos los bracitos, las manitas, la espalda y la carita como último, y así de todas acabamos con un masaje integral. Els bebès tarden 3 setmanes en acceptar els massatges, per això és important començar ja des del primer mes de vida, però cal trobar el moment idoni. No todos los momentos son idóneos, o sea, tenemos un baba que está llorando, pues ese bebé no es el momento de hacerle un masaje. Necesitamos un bebé en alerta tranquilo, quiere decir que lo ves que está despierto, que está receptivo, pues ese es el mejor momento. Són molts els beneficis, redueix el nivell d'estrès del nadó i alleugereix les seues molèsties digestives. El massatge infantil és un dels millors mètodes per afavorir la comunicació entre els pares i mares i els seus fills nounats. Per això, amb un maniquí com aquest, la comare ha ensenyat algunes de les tècniques d'aquesta pràctica ancestral. Amb orígens en la cultura hindú, cada volta s'introdueix més en l'àmbit postnatal. Les mares assistents ja posen en pràctica els coneixements adquirits al taller. A l'hora del banyet per la nit, ell se relaxa i jo també pues, me quedo més tranquil·la en ell i estem molt tranquils i per la nit pues, descansa un poc millor. Ha de ser curtet perquè els crios no aguanten tant com la gent gran i és diferent. En els grans te centres més en el que li fa mal i en el bebè la idea és relaxar tot el cos. Jo crec que els massatges són molts per ell, pels còlics i en un futur... Crec que aprendrà a relajar-se per ell mateixa i la interacció que ja no l'ha tingut per no poder donar-li el pit, crec que serà important fer-la en ell. Massatges beneficiosos per a uns bebès que seran els adults del demà.